El període de preinscripció per a les activitats de l'Escola Municipal d'Expressió d'Olot 2017-2018 es tanca dimecres. L'oferta de l'EME presenta novetats, com per exemple el curs per a joves a partir de 12 anys, il·lusionisme a la màgia com a art escènica que desenvoluparà el Mag Nani. L'activitat és un curs anual que tindrà lloc els dijous de 6:15 a 8:15 de la tarda. Els tastets creatius d'un sol dia també són novetat i giraran entorn a la restauració de mobles antics. Es realitzaran el dissabte 7 d'octubre, 13 de gener i 7 d'abril i estaran dirigits per Mercè Benavent. Una altra novetat són els monogràfics trimestrals per adults com el taller d'escriptura de ficció amb Josep Torrent o el taller Fes el que et surti del ganxet amb Pili Riol. Pel que fa als cursos anuals per a nens i nenes de 3 a 11 anys, mantenen la seva oferta amb 8 cursos, com il·lustració i còmic amb Tavi Algaró o iniciació al teatre amb Ingrid Codina. Per veure l'oferta completa d'activitats de l'Escola Municipal d'Expressió es pot anar presencialment al centre o visitar la pàgina web escolaexpressió.olot.cat. Les matrícules tindran lloc del 12 al 17 de setembre.